Bon dia. Avui us vull parlar de les obligacions que tenim amb la Seguretat Social, concretament de la quota d'autònom, que una pregunta recurrent que ens arriba aquests dies és: he de continuar pagant la quota d'autònom? Doncs la resposta és sí. Si seguim donats d'alta d'activitat, hem de continuar pagant aquesta quota d'autònom. Perquè de moment, de tots els reials decrets que han anat sortint, no n'hi ha cap que digui que queden suspeses les cotitzacions dels autònoms. Únicament hi ha un grup de persones que sí que deixaran de pagar aquest autònom, que són les que han sol·licitat la prestació de cessament d'activitat i que se'ls hi ha concedit. Totes aquestes persones, d'ofici, perquè és una mesura que va conjunta amb la prestació de cessament, deixaran de pagar les quotes d'autònoms. No caldrà que les paguin més endavant, sinó que queden com suspeses. Si per alguna cosa, durant el mes de març, que per exemple els hi van cobrar igualment les quotes d'autònoms, doncs totes aquestes persones, mitja quota d'autònoms, els hi serà retornada d'ofici, ells no han de fer res, vindrà automàticament retornat. Es calcula que aproximadament cap a mig mes de març, de maig, perdó, retornaran aquestes quotes que es van girar indegudament. El que sí que podem fer és que si no podem fer front a pagament de les quotes d'autònoms o de la Seguretat Social dels treballadors, el Real Decret 11/2020 contempla dues fórmules que pretenen facilitar l'ajornament d'aquests pagaments amb la Seguretat Social. Es tracta de dues fórmules. La primera és la moratòria i la segona és l'ajornament de les cotitzacions socials. La moratòria consisteix en deixar de pagar, en ajornar 6 mesos sense interessos les cotitzacions, sempre que les activitats que realitzem siguin de les que han quedat suspeses pels reials decrets que va treure el govern, el 463 i el 465. Llavors, això es pot fer els mesos de maig, juny i juliol, i aquests mesos doncs, s'hauran d'ingressar quan pertoqui, d'aquí 6 mesos, que seran el novembre, desembre i gener 2021, que s'hauran de pagar simultàniament amb els mesos d'autònoms d'aquells mesos, no? Vol dir que el mes de novembre 2020 pagaré el novembre 2020 i pagaré el maig 2020, que és el que hem ajornat ara. L'altra fórmula és l'ajornament. L'ajornament funciona pel procediment habitual, que implica que només es pot aplaçar una part. Hi ha una part que són la part d'accident de treball i malaltia professional, que aquesta s'haurà de pagar igualment en el termini que pertoca, ja que és una part que és inaplaçable. Llavors l'ajornament, a més, el que tindrà és un interès del 0,5 que se'ns aplicarà en aquests imports que hem ajornat. Amb l'ajornament també sol·licitem amb quina data volem pagar-ho. No són aquests 6 mesos, sinó que és un mes, dos, el que nosaltres creiem convenient. Aplaçament o moratòria? Bé, el mes d'abril només es podia fer ajornament. Ara ja ha passat, però només es permetia fer ajornament. Els mesos de maig i juny es podrà triar si es vol fer moratòria o ajornament, i el mes de juliol només es podrà fer moratòria. Com es demanen aquestes dues opcions? Doncs es demanen a través de, si tenim sistema RET, a través del sistema RET, i si no en tenim, es fa a través de la seu electrònica de la Seguretat Social. Quins terminis hi ha per demanar-ho? Doncs per demanar-ho ho hem de fer dintre els 10 primers dies del mes que volem ajornar, de l'1 al dia 10. Si pel que fos ens passem d'aquests dies, doncs l'ajornament tindrà les característiques d'un ajornament normal com era abans, amb interès de demora normal, sense que sigui aquest 0,5. I finalment, doncs, el requisit que hi ha, principal, és que estiguem al corrent del pagament amb les obligacions amb la Seguretat Social. Si pel que fos tinguéssim algun deute, doncs no podríem fer aquests ajornaments. I això és tot el que us volia explicar sobre els ajornaments amb la Seguretat Social.
per qualsevol dubte que us pugui sortir, ens podeu enviar un correu a gironaempren@ajgirona.cat. Estem per solucionar-vos els dubtes que us puguin sortir. Gràcies.